No, una llengua més viva i moderna. I anem a acabar avui amb imatges de l'oceanogràfic. I és que el Parc Marí té des de fa molt poc de temps un nou membre més a afegir-se a la gran família animal. Esta tortuga verd, la segona que arriba a les instal·lacions. Es tracta d'una espècie habitual a Turquia i a Grècia, però poc freqüent a esta zona. Ara, aquest exemplar, amb 10 quilos de pes, es troba a l'Arca, esperant que el proper mes puguen tornar-la a la mar. Amb allò ens acomiadem, es queden ja amb l'oratge i recorden, Levante Notícies canvia l'horari a partir de dilluns. Els esperem tots els dies a les 9 de la nit. Res més, que tinguen un bon cap de setmana. Adeu.